L'espai històric de Quatre Camins, un dels espais de la Batalla de l'Ebre, el van construir els supervivents de l'única unitat catalana de l'exèrcit franquista. El terç de Nostra Senyora de Montserrat, un requeté format només per catalans, va ser quasi aniquilat el 19 d'agost de 1938 en l'assalt de Punta Targa, entre Vilalba dels Arcs i Corbera d'Ebre. El passat dijous 6 de desembre, els dos monòlits d'aquest espai van aparèixer destruïts després d'haver patit ja un llarg historial d'atacs vandàlics. En memòria dels caiguts es va construir una creu amb simbologia carlina, un monument que des d'alguns col·lectius s'havia considerat feixista. Al costat d'aquesta creu, però, els mateixos veterans del Terç van erigir un monòlit en memòria dels caiguts del bàndol republicà com a símbol de pau, perdó i reconciliació. La mateixa nit es va destruir encara un tercer monument a la Terra Alta, el monòlit en record a la 4a Divisió Navarra, una altra unitat franquista de requetés que hi ha a la carretera entre Corbera i la Fatarella. Aquests actes vandàlics han aixecat la indignació i el rebuig del Consorci d'Espais de la Batalla de l'Ebre, que prepara un informe pel Departament de Justícia. El seu director, David Tormo, ha qualificat el succés de dia trist pels que treballen per recuperar i conservar la memòria de la Batalla de l'Ebre. L'empresa de turisme de memòria, Terra Enllà, també ha titllat els fets d'una mostra d'odi i ignorància desconeguda en els últims anys.